Doncs aquí comença la tertúlia de la ràdio en dilluns, un dilluns assolejat, un dilluns quasi d'estiu, que tenim aquí a la nostra ciutat i a les nostres terres. Avui ens acompanyen aquí a la nostra tertúlia. Toni Iniesta, què tal? Bon dia. Bon dia, de maravilla. De extraordinari. Fa molt bona hora, eh? Feliçment casat i bé. Tot el que se para avui en dia, pues feliçment casat. Molt bé. Evaristo Rufat, què tal? Bon dia. Com estàs? Tot bé? Tot afinat? És que sí, bueno, sempre hi ha cosetes, però esperem que sortirem algun dia, no? Sí, home, sí, algun dia en sortirem. Pepe Damaso, què tal, Pepe? Bon dia, bona hora. Bueno, anem benvinguts. Benvinguts i ben trobats. Bueno, anem a començar aquesta tertúlia del dilluns. Ja sabeu que aquest diumenge tenim eleccions europees, una de les eleccions que per a molts passen com a desapercebudes, encara que els polítics no se'n cansen de dir que tenen molta importància perquè a Europa es decideixen moltes coses del punt de vista mediambiental, des del punt de vista polític, des del punt de vista econòmic. Parlem d'aquestes eleccions europees, quina importància li doneu, i també d'aquestes enquestes que donen la victòria al Partit Popular, alguns diaris per mig punt, altres per cinc, això, clar, depèn del color del cristall com que se mira. I el que sí tots asseguren és que Vox se converteix en aquestes europees en la tercera força, mentre que Sumar continua la seva decaiguda. Quan vulguéssiu, anàlisis. Bé, no? Comença. No, bueno, el tema ja feia dies que es ve a vindre, el gir que està ja ben aquí a Europa. Llavors pensem de que este creixement està bé donat, pues, bueno, ho hem comentat moltes vegades, pel tema inseguretat, pel tema d'establir unes normatives en tema d'immigració, que això estos dies s'està coent i molt, tant a Alemanya, a Itàlia i aquí a Espanya, pues, també. Llavors, pues, bueno, aquí a Espanya sembla que les estadístiques estan dient de que, bueno, el PP aguantarà el tirón, el PSOE se li està aproximant, i el lamentable és que Vox està pujant. Potser aquí a Espanya no, però al rest d'Europa sí. Això és el punt que realment a mi, pues, no m'agrada. M'agradaria també que tots els blocs aquests nacionalistes, el gallec, el del País Basc, d'aquí Catalunya, pues, també se fessin forts, perquè també tenen molt a dir i molt a demanar a Europa, pues, bueno, sobretot en el repartiment de calés, quan hi ha repartiment, després el tema de les energies renovables, del tema verd, o sigui, hi ha moltes coses a dir, i els partits estos més grans, això sempre ho han passat una mica de costat. Llavors, pues, este és el meu punt de vista. Té el teu punt de vista d'unes eleccions que, com dèiem, desperten cert interès, eh? Sí, i tal, no... com dia José María Simón l'altre dia, dic, s'ha d'anar a votar, sí o sí, el que sigui, però s'ha d'anar a votar, en blanc, en color groc, en negre, del que sigui, però s'ha d'anar. Evaristo. Pues, bueno, això, com diuen, segons el cristal que lo mires, hi ha mig de comunicació que aposten per uns, hi ha mitjans de comunicació que aposten per uns altres, i detrás d'aquest mig de comunicació, pues, pots veure el que hi ha, no? Allà mateix, resulta que, claro, Vox diu que es manté. Vull dir, jo crec que el que li interessa que es mantingui Vox, per a mi, són els socialistes. Durant tota aquesta temporada passada, me vaig fixar-me, que a la Sexta sortia molt el Vox. I jo dia, com és possible? I ara ho entenc, perquè resulta que Vox és el que fa baixar el Partit Popular. I l'interès que té els socialistes, bueno, socialistes comunistes, que els interessa és que este vot vagi creixent o mantenint-se perquè el PP no pugui agarrar aquesta majoria que va detrás d'agarrar. I després resulta també una altra cosa. Jo, com ara es parla poc, parlant de les europees, tapa molt altres casos que podíem parlar, que no interessa segons aquí, i després la màquina del fango. Jo em penso que a Europa està la màquina de la veritat, que aquí, o de la mentida, perquè allà es controla més la mentida que el fango sempre ha estat més per aquí que per allà. I ojalà algun dia tinguessin una màquina com tenen allà de la veritat. I es parla més de la veritat que la mentira, que pareix que s'apoya més la mentira que la veritat. Molt bé, Toni. Bueno,
Me sentiu així? Jo quasi no ho sento quan parlo vosaltres. Jo sí, jo vale, sento perfectament. No, sí. Ho sento en ells perquè parlen sense d'això. A veure, dues o tres coses de destacar. Que aquí hem parlat els meus companys i jo voldria, ja que han dit, fer el meu punt de vista. Un és el tema que parlàveu, que va dir l'altre dia Simó, company, anem a votar, votar, votar. Vosaltres creu que la participació passarà molt del 50%? No, però això s'està demanant que es vaigui. Hi ha un desencant. Però és que hi ha un desencant, no les europees, en tot en general. Ja, però ara estàs encara més. Estàs encara més. No va en mi. No, és que no vaig en mi. És que si aquí el que va en mi no ens aclarim, què passarà a Europa? Hi ha un altre punt que tu has dit, Pepe, que per desgràcia hi ha l'increment de l'extrema dreta. Sembla ser que les enquestes apunten a que la tercera força més votada serà l'extrema dreta, llamale Vox, llamale no sé com el resto d'Europa, Àustria, Alemanya, Itàlia. La meva pregunta és, en part de que això passi no és culpa d'Europa, de la política europea en tema d'immigracions il·legals sobretot? Bueno, es que yo creo que a Europa... Aristo, estoy parlant yo, pero bueno, continúa. No, sí. Me confío una pregunta, yo intento contestarte. Te voy a hacer una pregunta. Una pregunta oberta. Era una pregunta, era una pregunta retòrica. Obert, es retòrica. Para los políticos también. Era retòrica, vale. Sí, era retòrica. O sigui, no, la meva reflexió és, o sigui, sí, m'estem queixant, que passa això, que passa allò, que cuidao, jo no és que jo no me queixe, però és que gran part de que passa això és de la política europea, perquè ha fet la vista gorda a les immigracions il·legals, o no s'ha de legislar-les. Que s'han fet fins ara. Claro, claro. Llavors, què passa aquí? I això ho he dit moltes programes. I no és que sigui racista o no racista. Que hi ha molta gent, autòctonos, que diuen, ostres, és que els diners que se'n van per aguantar tota la immigració legal, via ajudes, via subvencions, via comedors escolars, via beques, via lloguers, via no sé què... Parlem sempre de la immigració il·legal. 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 Ho he repetit tres vegades, que n'haguem els entesos. I jo ho repeteixo altra vegada. Sí, sí. Ara, per exemple, i deixa'm fer un incís, ara a Lleida estan rehabilitant unes instal·lacions per a els temporers, la gent que venen contractada. Sí, sí. O sigui, la meva reflexió és esta, vale? De dir, vale, ostres, és que ara mos queixem que està pujant molt l'extrema dreta a nivell europeu, quan resulta que gran part de la culpa la té la política que ha fet seguir la Comunitat Econòmica Europea en temes d'immigracions il·legals. I ja està, vull dir, és una reflexió que jo faig. Quina és l'objectiu? No ho sé, jo no soc polític, jo no cobro 6.000 euros al mes per estar allà i buscar solucions. Quants? Sí. Quants? Sí. 6.000, no ho sé. 6.000? Bueno, sí. No ho sabràs. Per dir alguna cosa. No ho sabràs. Bueno, és igual. Sí, és cert que la immigració és un fenomen mundial, pel que sigui, que tots els països estan entrant ja en aquesta base de regulació, perquè, clar, el que es nota és que si la població creix, no solament a Amposta, sinó a Tortosa, a Madrid. Sí. Sí, a tots els llocs creix la població, però no creixen els serveis, això disminueix la qualitat de vida i, per tant, això fa que la gent se rebote en contra allò que creuen que és el que fa disminuir la seva qualitat de vida. Pues, i aquí és on està possiblement aquest problema d'acceptació de la immigració. I això és el que nutreix l'extrema dreta, eh? Això és el que nutreix la força de l'extrema dreta, és este. Sí, sí, perquè llavors aquestes coses, aquest increment de gent és el que després, vos parlava d'això, el tema de la sanitat. Això, per exemple, la sanitat llavors baixa de o sigui, els serveis i llavors es perd qualitat. I, ojo, i no només en sanitat, en serveis de transport. Si no augmentes en tecnologia, en recursos, en personal, doncs evidentment l'atenció ha de baixar si tens molta més gent que l'utilitza. Però és que, a més, de que puja la gent, també baixa el pressupost per la sanitat. Sí, i això no ho dic jo, eh? Ho diu Gonzalo Bernardos, que ho va dir a la Sexta a la Sexta l'altre dia. Que A la Sexta. Lo Gonzalo també... Sí, el d'allò rojo, que es diu, com si diu el programa. Sí, sí. El Barón Rojo. El Rojo Vivo. El Rojo Vivo. El Rojo Vivo. Rojo. Resulta que si ve més gent i fan més... redueixen el pressupost, i te dic, torno a repetir, perquè no diguen, no ho dic jo, ho diu este senyor que és economista i professor, doncs llavors ens trobem en dues circumstàncies molt desagradables, que ve més gent, tenim menys pressupost, llavors tenim, no fiquem més metges, ens falten metges, ens falten sanitaris, bueno, ens falten pediatres... Però això no és només en la sanitat, perquè també és en la seguretat, és en l'educació... Sí, bueno, és que d'això parlarem de tot, també, no? Seguretat ciutadana... Si no creixes en infraestructura i en personal, evidentment, i creixes en població, doncs difícilment podem donar els mateixos serveis. Resulta que entrevisten un metge
que està a Suïssa, i resulta que no, diu, jo me'n vaig anar a Suïssa perquè resulta que el que em paguen allí puc tindre un alquiler d'un pis, puc viure bé i damunt puc avorrar. I aquí, doncs no, hem de sortir d'aquí. Perquè el que intenten és cada dia pagar menys a la sanitat buscant metges d'altres llocs que cobriguen menys. Uh-huh. Llavors uh-huh. ens trobem, perquè estem col·lapsada la sanitat, i després, vull dir, està com està. I el que passa és que la gent no sé si és que no ho veu. La polèmica està servida en aquestes eleccions europees per dos temes. Abans ho parlaves tu, el tema de la votació, que no hi ha res que engresque. No. Sí que és cert que votar és un dret constitucional, és un dret ciutadà que ens ajuda a donar, diguem-hi, la llibertat als polítics que guanyen per fer durant 4 anys el que vulguin, no? Perquè això és així, al final. Perquè no tornen a consultar la ciutadania, això sempre ho hem dit. Clar, què és el que il·lusiona la gent per anar a votar? Què és el que els fa, què és el que els crida per dir avui vaig a perdre un matí, vaig a perdre una tarda per anar a votar? La qualitat de vida que tenen. No, vull dir que quina il·lusió poden tindre per anar a votar? Per dir. A veure, els últims que van haver aquí fa, quan fa, que van aquí un mes, aquí a Catalunya, els últims, més o menys? El dia 12? Quan? Sí, els últims ja. Que fa un mes, aproximadament. Sí, sí, sí. Un mes. 50% i pico, no? Aquí em posa 52%. A nivell Catalunya, en general, 56. 56. Clar, això era una prova de... Quan jo estudiava era una prova de costilla, un 5,5. Sí, bueno, però aquí s'han de fer altres lectures. S'han de fer altres bueno, lectures. Bueno, doncs la gent no engresca. Sí, no, no engresca, no aquí, o sigui, el que passa és que s'han de separar molt, que són unes municipals, d'unes nacionals, d'unes autonòmics, s'han separat molt. Llavors, el que és a nivell europeu és veritat de sempre que això no motiva, perquè ho veiem molt lluny, i no és cert, o sigui, ho tenim aquí al costat. Llavors, les polítiques que s'estan fent aquí a Europa, tal com comentaves, doncs, han anat fruixejant i cada vegada han anat perdent un llençol. I bueno, des del punt de vista econòmic, déu-n'hi-do, que si fons Next Generation... Bueno, és l'única cosa que però pots dir. Temes... Però tenen problemes a tota Europa en tema agricultura, que avui tornen a fer manifestacions. Molt bé, ho anava a dir, però precisament en temes d'agricultura no fan res perquè avui a la frontera... Ja... A la frontera, i després també tenint en compte que els que tenim de veïns, Rússia, o sigui, està apretant per tots els costats. O sigui, tots els països que estem aquí a Europa diu, és que vosaltres sou molta gent molt concentrada en petits o sigui, en un territori molt petit, o sigui, pareu compte, clar, tot això no deixa de crear una certa incertesa, però a veure, el problema és que per molts diners que ens envien Generation, que dius i tot això, si els que estan aquí no els administren que fe, bé, això és un altre tema i, bueno, pues, és el tema principal. Si hi ha una cosa, per exemple, que antes han parlat de la sanitat, necessita més inversió, fiquem-ho aquí. No ho fiquéssim en coses que no són tan necessàries. Tenim un altre problema, que és el de la vivienda, i canvio, però tot està interconnectat. La vivienda mateix, quantes viviendes estan fent de protecció oficial i socials? Quantes se'n fan? Quan se'n feien un munt abans? Després resulta que els terrenys que de cessió gratuïta de les urbanitzacions que es fan i del 10% d'aprofitament mig, on estan aquests terrenos? Què es fan en aquests terrenos? Perquè viviendes jo no em veig a cap lloc que em facin socials. Què s'han fet en aquests terrenos que es fan de cessions? Ho hauríem d'averiguar, què s'han fet en aquests terrenos? Què s'han fet allí? Ho han vingut? Ho han donat als constructors? Però això ja són temes... Ja no, són temes molt importants. No és a nivell d'Europa. Perdona, hi ha un munt de gent jove que no té vivienda, sí, i no pot tindre vivienda. Això ja és un tema, i està caríssima. I és un tema a nivell autonòmic, a nivell nacional... Mira, t'ho diré d'una altra manera. Si les carxofes van barates, n'hi ha moltes, van barates. I si n'hi ha poques, van cares. Però, i la vivienda ara tenim aquest problema. Entre el del turístic. Però això no és un problema d'Europa, sinó que és un problema autonòmic i de més proximitat. Però nosaltres recebem uns diners d'allà. Sí, però aquests dies se sortia la polèmica sobre la quantitat de pisos turístics que hi ha a moltes ciutats, a Madrid, Palma, Mallorca, etc. És que això ha provocat l'encariment brutal dels lloguers. L'altre dia parlava amb una persona que en té un, diu, bueno, és que jo tinc una manera de veure que això és una inversió que he fet jo. Claro. I si poso un llogater... I és la meva jubilació. I si poso un llogater m'arrisco a moltes coses perquè la llei a mi pràcticament no em protegeix. No em cobreix.
i sí. Per tant prefereixo, això és el que m'ha explicat. No, és així, és així. Prefereixo alquilar-lo de quan en quan a gent que ve i sé que es dirà com a molt una setmana. Una setmana i després, 15 dies, i després marxen, no? I que cada setmana, cada 15 dies, posarà el preu que li interessa. Clar, perquè llavors... Què passa llavors d'això? Que van els metges a Mallorca, a Eivissa, a Formentera, a els metges, infermeres, mestres, tal. I llavors resulta que els toca estar vivint en una autocaravana. Uh-huh. Dius, què m'estàs dient? Clar. O sigui, un metge o un mestre que ha d'estar la temporada, el curs en aquell, un any o el que sigui, no troba un pis de lloguer. Ojo, i si el troba, és més car que el sou que està guanyant. Llavors, no és problema realment del sou que estan guanyant, sinó de la falta de control que hi ha sobre tot això que estaves parlant de la vivienda. Clar. I dels pisos turístics. Li toca estar vivint en una autocaravana. Escolta, qui ho ha de controlar, això? L'autonomia, no ho poden controlar, d'Europa. I qui ha de fer la promoció d'Airbnbs? Les han de fer els ciutadans en pisos d'Ocupa? Bueno, i això ho han de fer, ho ha de fer l'Estat en viviendes de protecció oficial i viviendes socials. Vale, per què no les fa? Espera, llavors també arribem a un altre punt. S'ha de posar control, no només a la immigració, sinó al turisme que ens està invadint. Ojo, i estic parlant del primer negoci que tenim aquí a Catalunya. Que dius, passa, hem de posar una mica d'ordre. Si caigués en picat, llavors tots ens ficaríem les mans al cap. És que llavors tota aquesta gent que ve i que per una setmana et paga una barbaritat en un pis turístic, resulta que el que és del territori, del terreno, no pot accedir. Llavors, què volem? Que mos vingui turisme? Claro, però, posem unes normes... No caigués en la pesada. Turisme sempre hi ha hagut aquí a Espanya. Però no d'aquesta manera tan desproporcionada. Però, escolta, no només ve turisme, ve un munt de gent a viure aquí, i en unes condicions que potser no són les ideals. Perquè una persona, quan ha de vindre aquí, ha de tindre un pis per viure, un treball per poder treballar i pugui viure de gent. El que no podem és que vingui gent aquí i si dir que pots entrar un puesto o entrar un altre sense cap d'allò. Un moment, que no convertigués en... Perquè Toni també té que dir alguna cosa. No, jo és que crec que estàvem parlant del tema de les votacions de l'Europa i de coses d'aquestes. Però Europa, etcètera. Parlar de sanitat, està bé. Jo tornant al tema que ens ocupava al principi, no? Jo vull fer dues petites observacions del meu punt de vista. Tots parlem d'Europa, la força d'Europa. La força d'Europa realment quina és? Quan hi ha conflicte com Israel, Gaza, Rússia, Ucrània, què fa? Europa. Què fa? A banda de parlar, hi ha el senyor Borrell allà, tal i qual, quina força té de cara a aquests conflictes? És una reflexió, abans, que faig jo. Vull dir que... I abans que Putin diu, vosaltres aneu callant... Sí, que si no és encara no sé què. Segona qüestió. Tots se mos omple la boca els polítics de parlar de los fondos New Generation que arriben d'Europa. Però, senyors, Europa té una màquina de fer diners? Els diners que venen d'Europa és perquè prèviament els estats espanyols, els estats que formen part, els han passat diners allí i les quals els tornen a vindre aquí. És que clar, Europa no fabrica diners. Vos enviarem diners dels Next Generation. Però els pot fabricar, si vol. A base de fabricar diners i crear inflació, sí. Pot fer el que cregui convenient. Vale, però clar, que els fons New Generation, que estan de moda ara, l'altre dia parlaven uns amics amb uns fills i diuen no, que això està subvencionat pels New Generation. Tot és New Generation avui en dia, no? Sí. Però llavors jo els faig una reflexió. Escolta'm, però Europa, vosaltres vos creieu que dona diners perquè sí? O primer, els nostres impostos que fan cap a Espanya, Espanya paguen a part Europa perquè Europa repartisca. És que sense més escondre els diners... Jo quan estudiava hi ha una cosa que deia la matèria no se crea, se transforma, algo així, no? Mm-hmm. Dic, clar, els diners no se creen, se transformen. És cosa d'Einstein. I vols han de tornar. Vaig estar, però clar, aquí parlem, en lliurar-nos dos, no, és que rebrem una subvenció de New Generation. Rebrem una subvenció de New Generation, que són diners que nosaltres han pagat per davant. De totes formes... És... al·lucino... que la gent tan viva que surt a la tele i tot això, el senyor Bernardo, que dius tu i no sé què, ningú diu aquestes coses tan clares. Ningú les diu. Perquè no interessa. Digues. Perquè no interessa. Perquè un pot dir una cosa i després per detrás de fan una altra. Esta és l'altra. Ojo, però, bueno, jo de totes formes, en los fondos... No és veritat, ha dit el nom i el pot que ho va dir. Jo no dic que no sigui veritat, però, dic que no ho diuen tot. Però d'este senyor també, a vegades l'encerta, això és com el Niño Becerra, moltes vegades l'encerta i moltes vegades la R. O sigui, si foren gurús de que ho encertessin sempre, sí, home, sí. I els polítics quan ho encerten? No, això és un poble part, això, o sigui...
Jo només dic que les coses s'han dit totes, lo bonic i el feo, tot el que hi ha detrás, heu d'estar tranquils, que ara... De totes formes, lo Next Generation... New Generation, no? Next Generation... Próxima generació. News és nuevo. Sí, i Next és pròxima. Vale. Això és una cosa que està arribant i la veritat és que s'estan fent, per almenys aquí en Posta veus algunes coses que s'estan fent, no? A mm-hmm. nivell de més localitats suposo que deuen aprofitar i vull pensar en la bona gestió que fan d'aquests calés, perquè la veritat és que n'estan arribant molts. Sí, però tenim falta de viviendes socials, tenim falta de metges, estan arribant diners, a on? Bueno, perquè jo el primer que necessito i la gent el primer que necessita és tindre una bona sanitat, una vivienda per a que un fill pugui tindre una vivienda independentse, i a mi m'estàs parlant d'un munt de diners i jo no sé on van, o van a puestos que no són el més necessari per a la gent que ho necessita. Aquest és el gran problema. Tu si tens una casa, el que no pots fer és no tindre cuina i comprar-te un Mercedes. M'entens? La vivienda de protecció oficial, tu saps també o millor que jo que això quan se feia, en les èpoques que es feia, se feien unes promocions en uns tipus d'interès i en unes condicions i en unes subvencions i tal, que després tu tenies que mantenir aquella vivienda durant un munt d'anys i després a l'hora de vendre, si la volies vendre, tenies que retornar part de la subvenció. Però tenies vivienda? Bueno, que és l'important que estem parlant aquí, no? No, i ara n'hi han de viviendes, sí. Ja n'hi han. El que passa que en una època no molt lluny, sí. Van hi haure alcaldes que ho van vendre o van regalar els fons buitre, o no? O familiars d'ells. Bueno, i això no fa molt de temps, això. Bueno, llavors, de vivendes n'hi ha, perquè de vivendes, i tu mira quin posta, quantes vivendes hi ha buides? Però, a veure, un grapat, però bueno, llavors... Però demà això... S'hauria de negociar en aquesta gent que els tenen, que són normalment fons bruts de Sareps. El que ha de fer és controlar les coses, que no es controlen. Clar, el que passa és que entra tot el mateix sac, que entra el pis de la persona que l'ha comprat com a jubilació o com a persons fills, el mateix sac dels bancs que en tenen un munt. Sí. I per tant no és el mateix, és a dir, una persona que té un pis comprat com a inversió i que lo vol llogar, però resulta que si aquell... Perquè una vegada llogat, el llogater té moltes avantatges davant el propietari. Totes. Que solament pot fer fora el llogater en cas de que algun fill o alguna persona de la seva família i després d'acreditar-ho necessiti en aquell pis. Ojo. Sí. I cuidado, clar. Llavors, aquesta persona que ha fet aquesta inversió se ho pensa i se ho repensa. Claro. Una altra cosa són els fons buitre o els grans tenedors que tenen blocs de pisos sencers sense ningú. Això és un altre tema. Ojo, i que a més pressionen els inquilinos que tenen en un preu baix, antic, no? Mm-hmm. Llavors els pressionen i els fan un bullying o una pressió perquè fotin el camp. Llavors, aquí, ara esta gent, o sigui, fer-ne a nous, perquè si n'hi ha molts, el que passa que els que hi ha... S'han de gestionar bé, s'ha de fer alguna llei. Jo crec que el govern, com confia en els ocupes, de dir, bueno, pues ocupen els pisos i allà ja no necessiten el pis. Pues ja tenen pisos socials, no? Pagant natros, pagant els que tenen un pis. Ojo, això és una lacra, és una lacra, el tema dels ocupes, però que representa un 0,01% o per mil de... Però a veure... Sí, no, que és veritat. És una lacra perquè ja no les lleis, si no estan ben fetes, canvia-les. Que les canvien, el Codi Penal l'han canviat per al que han volgut, però sí o sí no us interessava, perquè hi han sortit un munt de gent, de violadors, que antes de fer la pena total han sortit. Sí, per què no canvien la... No entressem al bucle. És que lligo una cosa a l'altra. Sí. Per què no canvien el Codi Penal perquè un ocupa però, no pugui estar dins més d'unes hores? Això ho han comentat, ja hi ha viviendes. Això ho han comentat moltes vegades i precisament suposo que el trasfons d'això és que no volen fer una llei que sigui massa dura en los ocupes perquè llavors el problema... Claro, l'ocupa de ser els propietaris. El problema de la gent que no tindrà habitatge recaurà... Sí, llavors ha de ser que paguen els propietaris. Això no? Són reflexions que es poden fer o sigui, amb l'altre o no. Que, a veure, el delinqüent té més avantatges que la víctima. Bé, això li va passar a aquell senyor que l'altre dia... Però això passa aquí a Espanya, no em diguis el senyor. A Tortosa li van fer un atracament, li van fer un ferit a la mà... Sí. Van ferir la mà i tot, ell encara estava a urgències, ingressat, i els que ho van fer ja estaven en llibertat provisional. És lamentable, això. Però per culpa d'aquestes coses, és el que estem parlant del creixement d'aquestes extremes. I que la gent no vota, també. Entre altres coses. Entre altres coses, sí, per culpa d'aquestes coses.
Hola, bon dia, Manel, bon dia, tertulians. Bon dia, Carlos. Bon dia, escolteu una coseta, que esteu parlant dels fons públics i tot això del New Generation, no sé ni com s'hi diu, tampoc. Next Generation. Quina opinió teniu d'aquesta autopista que han fet pel canalet de la Ràpita perquè passin quatre bicicletes, que han destrossat una vereda natural, que allò no calia fer-se. Va anar quatre bicicletes, han fotut allí una obra des d'Amposta a la Ràpita, no he vist, no. En 30 o 40 centímetres d'altura, han destrossat la vereda, que era una zona verda, preciosa. Jo m'he quedat parat. De veritat, m'he quedat parat. Jo pregunto ara, on estan els ecologistes? No, és que no. A veure, no ho entenc. Carlos, perdona. A què refereixes? La Via Verda no és d'Amposta a la Ràpita, és des de la Ràpita quasi fins al Canyís. Sí. Si veiessis per aquí dalt a Camp Redó i a Font de Quinto, a Tortosa i les Ventalles, tot això, veuries. Bueno, ara també fan des del carrilet fins aquí el Pont Penjant. Tu ja sé que vas molt en bicicleta, no fas quantes vegades us trobeu. El més bonic és trobar-te en espais salvatges, en espais naturals, i marcar un tipus de sendera, un tipus de camí fet natural per l'home, doncs, de passar com una sendera, no sé. A quin camí et refereixes? Al costat del canalet de la Ràpita, el que va... Sí, el canalet de la Ràpita. El que va parar a la carretera de la Ràpita. Què ha passat allí? Tinc entès. Que era de terra. Comunitat de regants, sí, el que va per la séquia, no pel canalet, per la part de la séquia. Al costat de la séquia. Llavors allò s'ha arreglat, s'ha pavimentat, no pavimentat, de moment està en terra, en garbancillo d'aquell. Perdona, Pepe, el dia que vindrà una trompada d'aigua, allò serà tota la merda. Sí, però tinc entès que allò li hem de posar una capeta d'alquitrà pel damunt i tal. Encara més. Pues bueno, Carlos, això, si tu te'n vas aquí dalt al Pla d'Empúries, veuràs que el Pla d'Empúries, la via verda aquesta, ja segueix fins a la carretera de la C12, i després allí tinc entès que va una passarel·la a un pont que seguirà de cara a la Carroba, i després per la Carroba ja no t'he de cedir, però sé que seguís esta Tortosa. Ho dic perquè per aquí és una via que pregunto molt en l'EUA, vaig molt per allí a muntar i tot això, i bicicletes n'he veig poques, Ara n'he vist dos. No, hi vas poc, doncs, I van per baix. Carlos, vas poc. No, vaig poc. Saps que jo surto molt, tenc el cavall per allí, i n'he vist poques. I és que inclús n'he vist i segueixen anant per la vora del canal. No, perquè no està acabat allò, home. No està acabat. És una opinió meva, Pepe, que no ho trobo bé. Carlos, vinga, pues gràcies. Han destrossat un paratge natural totalment. Gràcies per la teva trucada. I pregunto, en tanta guerra que foten, han tastat els ecologistes que no protesten ara. Gràcies, Carlos, una abraçada. Adéu-siau. Bueno, el tema del carril bici és un tema que està més que contemplat i evidentment, el que vol és fomentar l'ús de la bicicleta. Això que comenta Carlos, és cert, i segons tinc entès, es va demanar permís per aprofitar el camí que va pel costat del canalet de la Ràpita, però allò és comunitat de regants. No és propietat de la comunitat de regants. Comunitat de regants es veu que no ho va autoritzar perquè allí van tractors, van tal... Sí. I llavors, Els recursos que es fica per pues això. Els nostres impostos, ja està. Per això és el que diia abans. Llavors se va traslladar a l'altre costat. Però això és perquè diia Dan, fiquem les coses, els recursos, on hi ha més necessitat ara en aquests moments. Ja ho farem, allò és molt bonic, molt estic d'acord. Però fiquem les coses al puesto, primer el més necessari, i després farem molt de més. Canviem de tema, anem a parlar també de les eleccions catalanes. Ja sabeu que estem pendents de formar govern, tot sembla que està esperant que passi el diumenge en les eleccions europees, per després començar a prendre decisions que no puguin afectar o que puguin afectar a uns i altres. Realment s'estan escoltant paraules com per exemple Illa, que diu Esquerra que toca de peus a terra, Puigdemont, que diu que si ell no és president segurament Sánchez tampoc ho serà, possibles pactes que puguin arribar Esquerra i Junts a la taula del Parlament del Parlament de Catalunya, etcètera, amb els socialistes per suposat. Com ho veu? Com veu tot aquest guirigall que han muntat després del resultat de les eleccions catalanes? Toni? Complicat. Jo ja vaig dir abans de les eleccions, aquestes últimes que van haver fa un mes, que no guanyaríem res, que hauríem malgastat dos mesos, no sé quants de diners, no es pot quantificar, i que mos quedaríem igual que estàvem.
Llavors ara resulta que les forces, entre comilles, independentistes, que durant 3 anys i mig, per no dir 4, que no va acabar el mandat, van tindre l'ocasió de fer la seva política, perquè la majoria absoluta la tenien entre Esquerra i Junts, i es van acabar fotent els plats pel cap i ens votaven en contra dels altres, convoquem eleccions generals i ara estem pitjor que abans, perquè encara hi ha més atomització de vot. Vull dir, llavors sempre parlen que ells el més important és mirar per la ciutadania, i uns nassos, per una altra paraula. Miren pels seus benestar i pel seu no sé què. Tampoc trobo coherent que un senyor que no ha sigut el més votat digui que si jo t'apoyo podria ser el president. Tampoc ho trobo lògic. De qui parles, de Sánchez? No, Sánchez va ser diferent, No va dir senyor Feijó, jo t'apoyo, però no és el mateix, Pepe, no fotem, no estic d'acord. I el Puente tampoc. No estic d'acord. No va ser el més votat. Sánchez no li va dir senyor Feijó, t'apoyo, però si el president jo, això no va dir-ho. Me sembla bueno, a mi, eh? Bueno, lo que no hi havia era esta, diguem, però sí el president. Este xantatge de dir, bueno, home, nada, sí. No és lo mateix, eh? Que va ser president sense el més votat, d'acord. Això sí. Va ser president sense el més votat. Estem parlant de política. Ah, amigo, de guarreries. Estem parlant de política. De guarreries. Diu el que vulgues. Diu el que vulgues. Guarreries, tot val, en política tot val. No. Llavors la gent per què ha d'anar a votar? Ja ho estàs veient, sobretot el tema judicial, això sí que val. Per què han d'anar a votar la gent si després fan el que volen ells? Claro, llavors repercutix en el que parlàvem abans, en el 52% o 56%, i ara serà pues, un 40 no sé què. Bueno, al fi i al cap, el que no té la culpa és la ciutadania. La ciutadania el que fa és exercir el seu dret a vot, i el que volen és que es gestioni el millor possible perquè repercutisca de la millor manera als que som administrats per la gent a qui votem. Ara, després, quan arriben estos vots a certs llocs, se dediquen a mercadejar-los, uns i els altres, i els altres els més. Però diuen que això és l'art de la política, però això, si això és l'art de la política, cada cop la gent està... L'agrada menys l'art, l'agrada menys l'art. Política, perquè l'art de la política seria ser, escolta'm, fem les coses en seny. Fem les coses però és que, a mi que m'ho expliquen, els que mans, sense més que jo, ja ho teníeu. Senyors independentistes, ja teníeu la majoria absoluta. Ara que no la tenim, ara i Junts, ja la teníeu. Ara que no la tenim, ara volen governar, clar, és que és complicat, això, hauríem de remuntar-nos, hi ha molts matisos aquí. Ja entraré després. Sí, vale, Baristo. Sí, perquè, hem de tindre en compte una cosa, que Sánchez i Puigdemont van negociar a l'estranger i només saben ells el que van negociar. Puigdemont té raó quan diu: "Jo t'he donat el suport a tu, vam negociar aquí, que en un moment donat, penso jo, de la manera que parla Puigdemont, si us necessitava els teus dos també me'ls donaries." I ara està en això. Ell ha fet president a Sánchez i ell vol que Sánchez lo faci president a ell. Ho trobo dins de l'esperment que hi ha, pues ho trobo. Normal és el que diu. Claro. Jo et vaig donar l'apoio a tu, sense mi tu no has sigut president. I ara vull que tu em tornis l'apoio. No, però sense els vots d'Esquerra tampoc. Com? En els vots de Sánchez i Puigdemont, sí. No, perquè si Esquerra no li dona els vots a Sánchez, tampoc és president. Home, claro, però... Això t'estic dient, clar, que aquí hi ha diferents peces del tauler. Però ara la lectura, sí, Esquerra... Espera, deixem-ho acabar, home. Però Esquerra se va conformar amb el que se va conformar i Puigdemont, no. Puigdemont va dir: "Jo te dono els vots en aquestes condicions, en esta, i si jo allà necessito els teus vots, me'ls donaràs." Això és el que se diu. I ara ens trobem en aquesta disjuntiva. Pepe. Este és el problema. Declaracions? Declaracions n'hi ha a punt de pala. No res, volia fer de passada les declaracions que va fer Pisarell l'altre dia contra Vox, que allò va ser espectacular, sí vaig disfrutar perquè es va deixar volta i mitja, però bueno, és igual. Es deixa Pisarello de volta i mitja, sí. No crec que repercuteix quin ve no, per Pisarello. Declaracions, ella diu no sé què, la pàgina i no sé què, bueno, la pàgina està oberta perquè tots sabem que les sigues estan obertes a la pàgina. Declaracions, Rufián, també unes declaracions desafortunadíssimes, i ara el referèndum. Ojo, comenta-me, Déu-n'hi-do, les declaracions que mos va fer. Diu: "Hem guanyat." Què dimonis hem guanyat?
s'està lluitant per una... Per això la ciutadania, jo, quan sent aquestes coses... Jo, ojo, és ja veus que n'estic dient un de cada color... Sí, sí, no, que és, dic, que és en hòstia, general, no estem dient... Però com estem? Que això són unes fantasmades que dius, xec, no podem anar així pel món. Que amb els peus a terra, que és el que... Clar, llavors dius, xec, hem guanyat. Què dimonis hem guanyat? Ara veurem, ara es comença la pel·lícula. La pel·lícula es comença ara, perquè només que els jutges, que ja s'han fotut allí un amotinament... para fotre-ho tot i retrasar-ho i fer lo impossible, i bueno, que mira, d'això ho he dit fora de micro, això pot repercutir, mira el que pot repercutir, en que hi hagin unes votacions a l'octubre i, ojo, lo govern a nivell nacional. Mira, sí, està tot penjat d'un fil. Només que els jutges es comencen a fotre pals a les rodes i sabotejar de la manera que estan indiant... Pues bueno, pot ser un caos brutal de votacions i repetir, pot ser un caos. Lo que estem penjant d'un fil som nosaltres. Sí, per desgràcia, per desgràcia, però és perquè que llavors... ells viuen bé. No, però és que llavors el que dius tu, si van fer uns pactes, si van fer uns pactes... Però clar, és que una mica és el que diria Evaristo, que ningú sap el que van pactar Puigdemont i Sánchez allà a Waterloo, ningú ho sap. I per tant, com no hi ha llums i taquígrafos a cap banda, doncs arriba un moment que dius, vés a saber si van pactar el que està dient ara Evaristo. Però si diuen algun... I ara li reclama. Una altra cosa, qui pot ser? O sigui, ara la primera guerra que hi ha és la taula del Parlament, la mesa del Parlament. Això és important, eh? Mhm. Ara, vamos, jo penso de que aquí i la manera d'escollir-la és d'un sistema que penso que tant Esquerra... Clar, és que Puigdemont només pot ser president si Illa li dona els seus vots. No cal donar-li, però... Llavors suposo, com dia Simó, que si Illa li dona els seus vots per ser president Puigdemont, per repercutir... és la mort del Partit Socialista de Catalunya. Este és l'home. Aquí tothom s'està... No mort, però i Sánchez no serà mai president d'Espanya altra vegada si el PSC no es fora a Catalunya. I per tant, tot això són forces que s'estan jugant aquí i que cada un se sap lo d'ell. Llavors penso que això, fins que no passi el 9 de juny, ara, no es començaran a posar una mica de fil a l'agulla. El que passa és que els nacionalistes necessiten a Sánchez. Aquest és el gran dilema. També. I Sánchez necessita els d'aquí també. Sí, clar. Sánchez necessita els nacionalistes per governar. I els nacionalistes necessiten a Sánchez. Serà govern mentre els nacionalistes l'apoyeguen. I el que sí està clar, el que tu has comentat, que això ja se sabia, de que bueno, si han negociat allà, a saber el que han negociat de vegades, perquè no van fer cap exposició ni cap espaviento ni explicacions. Què no han dit? Van fer molta teatralització, però poca cosa més, Toni. Bueno, no sé, és que jo cada vegada crec menys en la classe política, no? A nivell d'altes esferes que no municipals, cuidao, sempre diferència la cosa. O sigui, esteu dient per una banda que van haver negociacions allà, no? Entre les que manen més. Llavors jo pregunto, si negociacions allà, per què collons, hem d'anar a votar la gent del poble? Si en els dos comptes ja ho han agafat allà entre dues persones, per què aneu a votar els del poble? ¿Vale? Una altra coseta, totes aquestes compensacions, atribucions, negociacions que hi ha, en benefici de qui són? Del poble, realment? O dels que manen i volen dirigir? Tornem al mateix. Per què anem a votar al final? Si ja s'apanyen entre ells, si ja es negocien entre ells, si les previsions que es fan són en benefici d'ells, per què anem a votar? Per què no s'escolta més la veu del poble? Per què no hi ha més repercussió del que realment la gent apoya en un 49% i no sé què? Per a què? S'ha d'anar a votar. En blanc, però s'ha d'anar a votar. I per a què? Bueno, en blanc dic jo, perquè és una manera d'anar a votar i de dir, estic descontent. Si ara resulta que sortiguessin 10.000 o 15.000 papeletes en blanc, que dius, no passaria res. I cada vegada un 30% o un 35%. No passaria res. Bueno, veuria el descontent que hi ha la població. No cal que d'això. I vaig a dir-vos una cosa, hi ha un munt de gasto en les papeletes que la basura ne veig de tirades.
en els mitjans de comunicació ja tindríem prou. Però paguem entre tots, home, tranquil. Evaristo, has de fer com jo. Sí, reciclar. Se llancen de... Les reciclo. Reciclo les paperetes per a blocs de notes. Tota la propaganda en paper val molts de diners, eh? Bueno, no ho sé, no ho sé. Vull dir, jo vull dir una cosa, si queda poc temps... No, home, però tu tens temps, Evaristo. Acabo en seguida, eh? Sí? Bueno, però estem parlant de les votacions. Oh, sí, és d'això, més d'això, no? Acabo, no. Separant una miqueta això és perquè no s'acaba el temps. Dic, me n'he alegrat de que ara... Que quant temps us queda? Doncs ara us queden 12 minuts encara. Mare de Déu. Falta poc. M'he alegrat que el que es dia ja fa temps dels patinets i de la circulació, que tots no escoltava ningú, ara escolta la gent, perquè ara hi ha hagut diversos problemes en els patinets. Altres ciutats ja estaven obligats a portar un seguro. No. Sí. Això ho acaba de fer públic el govern fa 4 dies. A Barcelona estava per ordenança que tenien que aportar. Però no era obligatori. I aquí, no, però aquí també se s'ha pogut fer per ordenança. Mm. Hi ha moltes ordenances que es poden fer. Si no ho saben, que ho averiguen. Mm. Ara està molt bé, que sempre ho he dit. Els patinets han de tindre un seguro. Perquè el que atropellen, què fa aquell? I han de portar un número com portaven abans les bicicletes. Jo crec que sí. Jo si resulta m'atropella un, com sé aquell patinet qui és? Ara què em fa ser mal a mi? Han d'estar identificats. Sí. Sí. No, en què? Si no porten número en res. No més, porten casco. Dic que han d'estar. Ah, no porten casco. Tu saps un atropellament a un patinet, a un crio, que caigui de cap i es pega el cap sense portar allò? Pues és probable mortal. Ara se n'han donat compte, com totes les coses que sempre se'n donen compte, tard. Sí, perquè és curiós, perquè per anar en bicicleta necessites casco, claro. I per anar en patinet no. T'atropella un patinet i dius, bueno... Jo no entenc per què les lleis sempre van a remolc. Qui t'ho paga? Per què sempre les lleis van a remolc de tot, sempre a remolc? No tenen la capacitat. Jo suposo que van a remolc. A no ser que sigui des del punt de vista de tocar-te la butxaca. M'esteu parlant de posar un numeret, m'estàs dient de fer més impostos. Perquè el numeret que portava a la bicicleta anava i el pagaves. Una xapeta. És un guany més per l'Ajuntament. I després una altra cosa. Després una altra cosa, vull dir que això és un guany per l'Ajuntament de portar patinet, i llavors està més controlat tot. Ara t'atropellen a tu un patinet i què? Qui paga? Sí, ja ho has dit. El tema del seguro ja fa dies que es manejava i en llocs però ja s'està col·locant. No fa dies. El que passa que el que dius tu, primer tal, bueno, primer hi havia dos patinets, abans no n'hi havia. Mm-hmm. Teníem els Reis quan molt regalaven i per bueno, però, aquell, això però, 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 però estos eren despentejant el peu. I després la cosa s'ha anat incrementant. Ara hi ha, abans hi havia 10 patinets, ara 10.000. Bueno, és que ho comentàvem l'altre dia, no és un mal mitjà de transport de proximitat, perquè no contamina, però va a una velocitat terrible. Sí. I una altra cosa, que lliguen això, la velocitat dels cotxes per dins la població no es controla. I van a unes velocitats molt fortes. Rades, antes no se'n podien ficar, ara ja se'n poden ficar. Quin encert. Entre allò judicial se'n poden ficar, però ja fa temps que es podien ficar. Bueno, escolteu, no entrem al bucle de sempre. Sí, sempre, però a veure. Toni, alguna cosa que... Bueno, jo voldria comentar una cosa, em sembla que alguna vegada n'han parlat, que és verídic, que Real fa 3... Avui és dilluns, fa 2 dies, dissabte de matí, en posta, 11 del matí. Molta gent pels carrers, les terrasses plenes, feia bon dia, la gent fent el caferet, tal i qual, i a l'edifici, en aquells containers que han davant de la tratoria, no sé si dic bé, la tratoria, sí. La trato, van parar dos camions d'estos de les basures, de copate o com sí. Se digui. Sí, sí. Suposo que si tot, aquí entraríem un debat molt obert, però vosaltres, no sé, jo no trobo normal a les 11 del matí un dissabte. Primera, unes coles de cotxes acollonants. Sí. Segona, una olor, la gent que està allà una terrassa sentada esmorzant, unes pudors, perquè allò vulguis o no fa pudor. Quan és... no sé. És a dir, que és molt correcte, si és molt coherent. Canviar els horaris. En dissabte a les 11 del matí. I saps què passa més pel que he entès? Cada camió no carrega tots, cada camió carrega un tipus, el cartó, no sé què, no sé quantos. Clar, van parar dos en aquest moment, que va ser mitja hora des d'allí. Igual durant el matí, en una hora passen quatre, no ho sé. Senzillament, aquesta reflexió. Dissabte de matí, a les 11 del matí, Avinguda La Ràpita, que és l'eix principal de circulació d'Amposta. A quina hora ho faries? Eh? A quina hora ho faries? De matinada o al tard. De matinada o al tard. Ah, jo sóc l'abogat del diablo. A quina ho faries? De matinada o al tard? Quina és la matinada? De matinada. És que jo faig turnos de nit i llavors estic dormint, eh? A veure, et dic bé quina hora ho faries, això.
I està liada, està liada. Si clar, ho fas per la nit, passen 4 camions a les 10 de, a les 10 de la nit. Bueno, però, és que jo faig turnos i clar, llavors ja està liada. Sí, ja està liada. Moltes vegades. A les 10 de la nit, quin turno fas? Si fas 10, treballes. Si has llegat a les 2, ja has dormit. Però són hores, sigui, però... Només el soroll que fan. Home, la gent se queixa, a alguns llocs, de que tenen lo que tiren les botelles, o sigui, el cartó no fa soroll, lo que tiren les botelles, tires la botella, fa clang, sí. I clar, els que viuen al costat, de, si són 10 botelles, no passa res, si fan 1.000 botelles, pues, clar, no, és un continu. Llavors la gent mos queixen de tot. El que sí que puc dir és que l'horari de recollida és molt ampli, perquè jo moltes vegades a les 6 i mitja del matí o a les 7, aquí al Grau, sí, n'hi ha que estan buidant, i a les 12 del migdia n'he vist, i n'he vist a les 4 de la tarda. Suposo que deuen fer un recorregut i toca quan toca, no sé. Toca quan toca. No sí. sé, eh? Va, no sé. Tranquils, cara. Bé, si volem una imposta neta, una imposta sostenible, una imposta que la gent s'ho digui al carrer, que no sé què, sí. I estem els 12 del matí en dissabte, amb la família, amb els amics, fer un cafè. Sí, i sents allí dues va vegades l'olor, el poroll, un munt de coses, la que fica nerviós que no ho veu, toca el pit o no sé què. Sí, bueno, de totes formes, en més d'anar a la terrassa, pots anar a la del mercat. Bueno, exemple. També és una és paciència, són 10 minuts. Sí, sí, no? Que, que si es pot evitar, millor, però... Vull dir, sí, que... sí, claro, però és un comentari a tindre en compte. Tranquils, que ara ha sortit la intel·ligència artificial... Ah, això ho arreglarà tot. ...que arreglarà la intel·ligència natural, llavors... que trobo que falla molt. Pepe, tu volies dir un parell de coses, sí, perquè es queden 5 minuts. Bueno, ara s'ho dic. Sí, no, està bé, està bé. Està bé, està reflexió, sí. I tot això que ens ha quedat a mi tant, però, sí. Bueno, ja hem canviat, i, claro, hem de fer programes a 2 hores, no? Sí, de 3. Digues, digues. Sí. No res, o sigui, comentaris que ara, com últimament, per temes d'eleccions, això, l'alcalde no ve el divendres, aquí... Està la setmana que ve no vindrà, sí. Sí, hi ha gent que em mostrava pel carrer... I te fa consultes... Tu ets tertulià, pues te ho dic a tu. Sí, sí, dic, home, però si jo no pinto res, tu pots fer una opinió i allí opinem tots una miqueta. Val a dir un incís, sí. Que estava bé l'altre dia, es va sorprendre els dos juntets, sí. No diria que faig de la mà, però els dos juntets estàvem preparant, suposo, alguna... No, sí, i ara sortiríem i anem a fer el cafè. Veus? I Baristó i Pepe? Sí, sí, sí. Dime, Pepe, va, que busquem. No res, preguntes que et fan la gent del carrer. Escolta, la font del mercat, quan la posaran en marxa, ara que no hi ha... No es posarà en marxa. Ja no es posarà en marxa. No, perquè bueno, doncs, les paraules de l'alcalde són que aquesta font la trauran i allí ficaran uns jocs per a nens. Doncs veus, això era una pregunta. Jo la resposta dic, home, deu ser perquè com l'any passat vam estar una mica en el tema de restriccions i tal, doncs potser, veus, ja, tu mateix has donat la contesta. Després una altra cosa molt important, perquè acabem d'entrar el mes de juny. Ostres, lo barco. Per favor. El barco li van revisant les bateries, però no. Si algú de l'Ajuntament, per favor, per favor. En principi es dia que... Posen-lo en marxa. A principis d'estiu, però tampoc no te ho puc dir, perquè no sé quina és l'última hora d'estos tràmits burocràtics que s'estan fent. Sí, però bueno, estem al mes de juny, a Setmana Santa penso que hagués tingut que estar operatiu. Va arribar fa 6-7 mesos. Sí, clar, llavors és lamentable i penso que s'hauria de mirar d'agilitzar el sistema. I l'altra cosa que me van comentar ahir i este matí passat expressament per davant, el pàrquing de cotxes de la clínica. Sí. Ostres, abans hi havia 30 o 40 cotxes aparcats, jo ara he passat per allí i, clar, no he vist el projecte com està redactat i com està acabat o com serà al final, però tal com ho veig allí, no sé si hi ha 15 o 20 cotxes ben just. No, són 30 places. 30 places de... 30 places d'aparcament són els que s'han fet allí. Bueno, és lo que sí, està previst. Hem d'esperar a veure com queda al final la plaça aquesta. El projecte parla, bueno, el que jo he sentit, vull dir, tampoc no em faigues molt de cas, perquè això qui ho sap perfectament és sí, l'alcalde o les persones responsables de l'hospital. Però el que jo he sentit que són 30 places de pàrquing, bueno, 10 perfilada. Que ens pregunten, però almenys a mi m'han consultat a nivell de carrer, que dic, ostres, pues no ho sé, i he passat este matí per vore-ho. Sí, el que passa que no s'entén allò que hi ha un desnivell, i l'altre dia vaig preguntar jo, i allí el que van fan uns panots que ho piquen tot a pues nivell. Bueno, per almenys algo has aclarit mica, però bueno, seria bo que ho acabessin de totes aquestes preguntes, quan torni a vindre l'alcalde d'aquí... Sí, ara, lo del barco...
artificial. És prioritari. No, jo dic que sí, s'han de pensar bé les coses, perquè després surten aquests problemes que ben pensades no s'han sortit, però bueno. Bueno, clar, les coses aquelles que no són bé, després s'han de corregir, sí. En això he dit de la intel·ligència artificial, potser ara anirem millor. Molt bé, una última pregunta que us volia fer. Hi ha una notícia que és curiosa que diu... les faltes d'ortografia es disparen entre els alumnes d'ESO, és a dir, que la gent cada vegada escriu més malament. Hi ha inclús alguns professors que diuen que quan corregeixen els exàmens estan escrits en llenguatge de mòbil. Ja. Sí. Este lo mal. Sí. Escriu el WhatsApp, lo pet, el com i abreviat i no sé què. Digue'm, molt ràpid. Bon dia. Però no, jo volia preguntar, este pàrquing és per a l'hospital o per a la gent de Perellí? En principi és per a l'hospital, però suposo que serà per a... Perquè crec que serà de... Crec, no em feies... Serà d'entrada i sortida controlada, eh? Vale? No, perquè resulta que ma filla treballa a l'hospital. Sí. Allà... I tinc que anar a les 7 i pico a peu, perquè no pot aparcar ni amb mamà. Dic, per què no vas a peu, Perquè bueno. Vivim aquí. Diu, per què no es pot aparcar? Ja t'ho direm. Estan menys els que tenen que estar no estan. Vale, gràcies. Ho hem anat ràpid perquè ens queden 30 vale, segons. No, ha fet molt de mal el tema WhatsApp, per a l'escriptura, ha fet molt de mal. La gent jove està acostumat a escriure en dos dits. Que si ja passen els cursos en quatre suspensos, pues bueno, ja veus com està la cosa. Tu quan escrius en WhatsApp normalment no fiques ni accents, ni fiques apòstrofos, ni fiques res. Però ho arreglarà la intel·ligència artificial. La intel·ligència artificial, sí. I més educació, falta també. Intel·ligència artificial. No res, la intel·ligència artificial ho arreglarà. Tot. Sí, jo estic completament d'acord. El tema dels mòbils ha fet molt de mal, això, perquè la manera d'escriure, deixem la meitat de paraules... No pots trofeu, no fiquem accent. Sí. Toni, Pepe, Baristo, gràcies. A tu, i als companys. Vinga. I me n'alegro, Pepe, Baristo, ben tornat. Adéu.